Un despreniment de retina és una separació de la retina del lloc on està habitualment. Si agafem un ull i el partim per la meitat, veiem que a la part anterior tenim la còrnia, tenim el cristal·lí, que això és on es formen les catarates, i a la part darrere tenim la retina. Aquesta retina fa com a pel·lícula fotogràfica de l'ull, és la que capta les imatges que enfoquen els elements anteriors de l'ull. Doncs aquesta làmina recobreix per dins l'ull i quan aquesta retina se separa de la seva zona habitual és quan parlem de despreniment de retina. Habitualment, els despreniments de retines més habituals són els que es provoquen per forats a la retina, però hi ha despreniments de retina que es provoquen per acúmul de líquid, per alguna malaltia, com pot ser un tumor o a sota la retina. La causa més habitual dels despreniments de retina més habituals, que són aquests despreniments de retines per tracció, per forats, són perquè aquesta cavitat de l'ull no està buida. En l'ull normalment tenim aquí una gelatina transparent, que és el vitri, i aquesta gelatina transparent amb l'edat es va condensant, es va col·lapsant i a vegades provoca traccions sobre la retina perifèrica i al fer aquesta tracció es provoca un forat. Aquest forat fa que el líquid de la cavitat vítrea passi sota la retina i aquesta se separi.